Continuem en Prop de Tu i parlem de bous, una de les tradicions més arrelades nostres, de la terreta, i una de les poblacions que disfruta i que tornarà a disfrutar d'aixos bous i d'aquestes festes al carrer és la població de Meliana. Avui parlem amb Josep Mateu, que és el seu regidor de Cultura i de Festes, per tal que ens conti primer com funciona aquesta setmana cultural taurina que també ha recuperat Meliana i després si per fi tornarem a viure els bous des de Meliana en este 2021. Josep, bon dia, què tal, com estàs? Bon dia, Bea, què tal? Gràcies per acompanyar-nos en Prop de Tu, Josep. Parlem de Meliana avui, parlem de bous i primer parlem d'aquesta setmana cultural taurina en este moment en 2021 que també s'ha recuperat per fi en Meliana. Conta'ns. Pues el passat divendres farem la inauguració de, com bé dir, de la 12a Setmana Cultural Taurina de Meliana. Comptarem amb la presència d'autoritats, entre elles Roger Llanes, secretari autonòmic d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, de Toni Quintana, el seu director general, i també de José María Ángel Batalla, que és el secretari autonòmic de Seguretat i Emergències. Una persona amb molta dedicació, molta implicació en el món taurí. Josep, quins són els temes que es tracten en aquesta setmana cultural? Doncs tindrem per una banda celebrarem el 40 aniversari d'una de les penyes taurines, perquè en Meliana comptem amb moltes penyes taurines, i era el 40 aniversari de la penya taurina Bou 80. En la part de dalt de la sala d'exposicions teníem les indumentàries, és a dir, samarretes que han gastat durant els 40 anys d'història d'esta penya. No és la més antiga, però una de les més antigues de Meliana. I en la part de baix, a banda dels cartells, de la gent fundadora, d'imatges de les penyes i de les festes taurines, també estava una exposició del nostre artista local, Rafa Mir. Molt bé. O sigui que moltíssims temes, moltíssimes coses al voltant dels bous. No sé si ja podem avançar, Josep, si en este 2021 Meliana tornarà a disfrutar de les seues jornades de bous. Mira, de fet, és una primícia, però avui en la Junta de Govern ja hem aprovat que el proper dissabte, dia 6 de novembre, ja tindrem a Meliana bous al carrer. Això és una molt bona notícia, no, Josep? Ja abans de l'estiu varen tindre bous, les condicions en aquell moment eren en plaça, però ara ja podrem disfrutar dels nostres bous al carrer. Molt bona notícia per als aficionats, per a la gent que viu també del bou, perquè es reprenen tradicions, com hem dit abans, molt arrelades a la nostra terra, com són els bous al carrer. Meliana és una d'aquestes poblacions que disfruta dels bous i per fi, després d'aquests mesos tan terrorífics, la incidència de moment, almenys de moment, deixa fer aquestes coses, i hem dit que el pròxim 6 de novembre, veritat, Josep, tornen els bous a carrera Meliana? Sí. Com seran? Podem donar unes pinzellades? En els carrers habituals de Meliana, tot el món que ve al bou de Meliana sap el recorregut tradicional i tornem al recorregut de tota la vida que se fa per el carrer Lledoner i el carrer Colón. De segur que encara hi haurà aquestes restriccions de mascareta, d'una certa distància social,
però per fi es tornarà a respirar aquest ambient taurí als carrers de Meliana. Josep, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per contar-nos. Enhorabona i felicitats per aquestes bones notícies, perquè sempre reprendre coses. Avui en dia la paraula reprendre pren més significat que mai. Moltíssimes gràcies i enhorabona i felicitats perquè tornen els bous a Meliana. Gràcies. Gràcies a tu, Bea. Gràcies, bon dia. Nosaltres fem una xicoteta paradeta i tornem de seguida.